Doncs avui estem presentant el projecte de Mapa de Ball. És un projecte educatiu que consisteix en portar doncs, la dansa i l'experiència escènica als instituts i apropar doncs, aquest treball de cos també a tot l'alumnat, sobretot d'ESO i batxillerat. Ha estat un espectacle que hem estat treballant durant 10 sessions i és un projecte doncs, que està promocionat pel Mercat de les Flors de Barcelona i crec que és una bona oportunitat per als alumnes, sobretot per apropar la dansa a un context dins del context de l'escola. Ja toquem una mica el que és expressió corporal, sobretot ritmes, però sí que és cert que si hi ha especialistes, evidentment, doncs n'aprenem una mica tots, fins i tot els mateixos alumnes i els mateixos professors. La primera barrera que es troben sempre és la vergonya, no? Perquè a nivell físic els hi agrada, els hi enganxa, perquè fem coses una mica acrobàtiques o fem escalfaments que són molt divertits, però després entrem en el terreny creatiu, no? I és quan ells han d'explorar aquest univers intern que tenen i deixar també és un espai molt vulnerable, perquè han de deixar que les emocions aflorin i s'han de deixar veure pels altres. La veritat és que al principi sí que ho trobàvem una mica, pues, una mica de vergonya i com era una cosa nova pues, ens feia una mica de vergonya i començar, però després les últimes sessions han començat a ser més fluïdes i han sigut més divertides i ens hem posat molt bé. Crec que ha valgut la pena perquè a nivell de grup nosaltres estàvem com separats i gràcies a aquest ball ens hem ajuntat més, ens hem conegut més, hem ballat junts, hem ballat separats, ha sigut molt divertit, ens hem rigut de tot. Sí, m'ha agradat molt perquè hem estat conjuntament tota la classe i hem anat variant entre la gent, no sempre amb els mateixos. Que els joves puguin experimentar i trencar aquests esquemes que tenien segurament mentals de la dansa ha suposat un canvi per tots ells, tant a nivell personal com a nivell de grup. Activitats com aquestes, no, que el que fomenten és doncs, potenciar uns aspectes que potser normalment no es treballen tant a les aules, com és el moviment, que és el moviment del cos, el que és la dansa contemporània, vam trobar molt interessant doncs, poder incloure-ho dintre els objectius del Pla Educatiu d'Entorn d'aquí del nostre municipi, una activitat així. Molt guai. Sí, ha estat bé canviar una miqueta de lo típic de futbol, hoquei i començar a fer una miqueta més de dansa i coses així. És com una experiència més i a sobre si ho pots viure amb persones que saps que et pots divertir, doncs està bé. Poder acostar l'art, la cultura i en aquest cas la dansa i el moviment, sobretot ara amb els temps que estem, doncs és super necessària. Creiem que és molt important perquè representa una oportunitat per tots els joves que se poden iniciar o poden tenir el primer contacte amb el que és la dansa contemporània. Treballar l'expressió corporal, moure's de manera diferent, expressar música, sentiments, emocions, sensacions, i després poder-ho culminar amb un teatre, clar, els hi obre un ventall de possibilitats que ni ells s'imaginaven. Sobretot el més important per nosaltres és el procés, el treball que fan fins a arribar a l'actuació, no? Per ells és molt important que tinguin totes aquestes experiències i crec que aquí és el gran què, no?, d'aquesta feina.